Sobre princesa, no se'n pot comparar. Passem-nos. Ja vindrem. Segur que encara està fent l'animal i jugant amb els nens menuts. A veure quines coses surten a l'inverno. ¿Tienes papeles? No, mire, señor Pizarro.
Thank you.
sempre estem d'acord. M'agrada? Sí, sí, els forts, els que controlen. Perdona? Sí, els forts, els dels esports, els que porten el timó. Mira, Timo, això que és just? Es passa de masquista! No saps que les noies també podem ser fortes? Que també podem ser forts! Ha ha ha!